concert de Smoovy, Profes Concert in Life. És el primer concert de professors que realitzem i és una de les activitats que pretendíem fer dins de la celebració del nostre desè aniversari com a escola. Com sabeu, la nostra escola té música de molts estils musicals: tradicional, clàssic, vocal, modern, jazz i dansa de molts estils. I aquests estils seran els que podreu escoltar al nostre concert aquesta nit, interpretades pels nostres professors i amics convidats. Així, hem començat, com heu vist, amb la cercavila tradicional, interpretant unes albades de l'Horta, interpretades per Jordi Sants, Cristóbal Aixecí, Raquel Pérez, a la veu. I ara continuem amb la coneguda Watermelon Man de Herbie Hancock. Esperem que disfruteu del concert en el que podeu participar aplaudint amb força i cridant ganes als solos i peces que tocarem. Moltes gràcies per haver vingut. Continuem ara amb els dos professors de guitarra. Tenim a Sergi Trenzano i Arnau Robert, que nos tocaran una peça molt coneguda, La xica de Ipanema.
en dos guitarras, arranjament de Sergi Trenza. Continuem ara a Juan Vic, que ens tocarà a peça per a piano sol, cançó i dansa número 6 de Frederic Mompou.
Ara anem amb una sorpresa. Sergi, a la guitarra i Nando també, amb la veu de Raquel Pérez, ens interpretaran una tradicional peça vilarosenca, però també difícil d'escoltar. Qui si la sàpiga pot ajudar-nos i cantar-la. La cançó és Illes de les Columbretes. Molt bé, algú se la sabia o no? Ningú? Algú, algú, no ho he sentit, eh? Però bueno,
escoltant-los també tant. Continuem. Ara continuem amb un mambo cubano. Mambo y del compositor de La Habana, Mario Bauzá. És veí d'Alberto. Pianista. Continuem ara amb dos peces. Carlos al saxo, Sergi Trenzano amb la, i amb la veu de la seva dona Ana Arques, i ens interpretaran dos peces. Primer Otto Lips i després Summertime. Cançons conegudes. Hola, bona nit.
Gràcies a tu per compartir aquesta nit amb nosaltres, Anna. Bé, a l'escola també fem altres tipus de coses, fem danses i estils com ballet, samba, salsa, bachata i també estils més moderns per als joves. Ara anem a interpretar a la nostra profe de ball, Dori León, i al seu nebot Ernest Serret, un lindy hop. La peça es diu I Want You To de Jimmy Lusendorf. Molt bé, Doril, molt bé, Ernest. Continuem ara amb un altre mambo de gran pianista cubà, Chucho Valdés. La peça és Mambo Influenciado. Thank you.
Bé, tots els anys anem creixent amb la quantitat de professors que tenim a l'Smovie, i aquest curs hem tingut la fortuna de conèixer a Toni i Elis, una parella d'artistes brasilers de Salvador de Bahia que toquen, canten, ballen i tenen molt de aixé. Aixé és una paraula brasilera que vol dir energia positiva. I a la vegada és un estil de música brasilenya que apareix als anys 80 i 90 i del que anem a escoltar la següent cançó. Una cançó super famosíssima a Brasil, titulada Eva. Segurament no l'heu sentit mai, però és molt famosa. I el grup es diu Banda Eva. I la interpretarem Josep, Juanjo, Toni i amb la veu d'Elis. Buenas noches. Bailar no podemos, ¿no? Pero las palmas, la mano arriba, sí. Aquí sí. ¿Sí o no? Así me gusta. Vamos allá. Mas olha bem, meu amor.
minha pequena Eva. Muchísimas gracias. Muchas gracias. Molt interessant aquesta pinzellada brasileña. Continuem ara, tornem a la música tradicional d'aquesta zona. I ara Jordi, Sanz, Cristóbal i Raquel ens interpretaran el baix del Maestrat. Ja veieu que passem d'un continent a un altre, xum, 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 xum. Més ràpid que la viola. Bueno, bona nit, ja vos ho he dit abans, però a nosaltres ens agrada explicar una mica el que cantem i estar on hem dit ningú. Així que volíem explicar una mica que han començat en unes albaes de l'Horta, que són les albaes que es canten per València i les Rodalies, i ara cantarem unes albaes del Maestrat. Són molt diferents, ja ho veureu. També les farem en dolçainet abans, no? I les cançons de Pandero les farem seguides ja. Sí, després de cantar les albaes del Maestrat, cantarem unes cançons de Pandero, que són dues cançons vinarosenques, que potser algú coneix. La primera és una cançó de Bressol vinarosenca, que parla de la Serra de l'Ermita, bueno, i en seguida veureu quina és. I la segona és la Camarà, i la tercera, que les empalmem les tres, és una cançó de l'Alt Urgell. I Jordi, crec que vols contar-los alguna cosa del Pandero? Sí. Pues sí, pues no res, el pandero quadrat, per qui no ho conegui, encara que és la que tocarem després, és aquest instrument, que és un instrument que en realitat és un instrument que, tot i que les primeres referències venen de la cultura babilònica i després continua per la cultura egípcia i, bueno, i així al llarg de la història fins que arriba a la península ibèrica, aquí acaba a través de la cultura islàmica, a partir de l'edat mitja, i aleshores se popularitza aquí en aquesta península i fins fa 4 dies se tocava. La nostra alegria va ser constatar que aquí a Vinaròs se tocava aquest instrument, no era exactament com este, era una miqueta més xicotet, però era este, un instrument, un pandero quadrat. I no res, és un instrument que tocaven les dones, per tant, és un instrument que se podria definir com a femení, a partir, tot i que ara ho toquen tant homes com dones, i és un instrument que es fa molt de goig i ens agradaria molt que aquí a Vinaròs se recuperés i animar-vos, pues, si algú vol aprendre a tocar-lo, pues ja sabeu que a les Movie fem percussions tradicionals, cant, dolçaina i, bueno, i tot el que ve. Aixina que moltes gràcies i anem a tocar les albaes del Maestrat.
Gràcies, Raquel, per cantar a nosaltres aquesta nit. Bé, ja estem acabant el concert. Ara anem a tocar una peça que es diu Tuyo. És un bolero que apareix a una sèrie famosa ara, una sèrie que es diu Narcos, i està composada per Rodrigo Amarante i arranjada per Juan Vi i Alberto, els nostres professors. I, bueno, esperem que us agrada. I, bueno, aquesta peça pues, també té a la nostra profe de ball, Dori. Que també ha preparat una coreografia que esperem que vos agradi. Thank you.
Gràcies, gràcies per vostre aplaudiment. Està cansa, està cansa. I bé, avui és un dia especial per un dels nostres professors. Avui fa el seu aniversari. I com a regal per a ella i per a tots, ens interpretarà l'última cançó del concert. Elis! Elis! Moltes felicitats! Parabéns! Us cantarà amb la seva increïble veu una cançó brasilera preciosa i molt romàntica, un bolero que es diu Bésame. Però no és Bésame mucho. És Bésame. Muchas gracias.
Exacto, muchísimas gracias. Gracias, Lorena. Gracias, mi gente. No esperaba esto. Sergi també, que també ha arranjat a moltes. Thank you.
Moltes gràcies a tots per haver assistit a aquest concert, el Movie Concert Live, el primer concert que hem fet de tots els últims del Movie. Ja sortim tots a l'escenari. A veure, Dori, Ernest, Raquel... Jordi, Cristóbal, Vicent, Manuel Albac, Vicent Albac de Guia, Alberto Les Conques, Juan B, Alteclat, Carlos Rosaxo, Toni, Elis, Raquel, cantant Anna, Nando, Josep, quanta gent no cabem. El públic, moltes gràcies per vindre. Gràcies pel vostre aplaudiment, que ens reconforten molt. I bé, fins aquí no sé quan tornarem a fer un concert, esperem que prompte, la setmana que ve. L'Ajuntament no ens deixarà en fer. Bé, ja està. Volem fer més fotos? Sí? No? Pues bueno, ara anem sortint en ordre, que ja sabeu les ordres d'estes del Covid i tot això, amb mascareta, i si algú vol fer una foto en altres aquí, pues que puja. Facebook, per davant. Ah, sí, vale, va, fem una foto així. Una miqueta. Una foto d'aquestes de grup, va.